Que hem parat una senyora, veieu el camí, no passa ningú ni passa gent, el poble està aquí. Una noia, que jo creia que era una noia que parlava espanyol, i hem començat a parlar, i jo li preguntava el camí i tal. I resulta que la noia m'ha començat a parlar en català i m'ha dit que justament viu a la nostra mateixa ciutat. Heavy, Una super casualitat. A la meva esquena, el llac Kokin és el llac més gran d'Eslovènia. Caravana, us volia ensenyar l'últim accessori que hem comprat per l'autocaravana. Creieu? Hem sortit del càmping, ens hem desplaçat 128 quilòmetres per autopistes i unes carreteres una miqueta així serpenteants. Hem aparcat la cabaneta en un pàrquing d'una fàbrica, estem a Kropak o alguna cosa així, i anem a visitar l'ermita Hamnik. És una ermita que està dalt de tot d'un turó, tenim, segons s'han calculat, 1 hora i mitja caminant. Anem a veure si arribem i si el temps ho permet, perquè, com no una altra vegada, torna a estar tot tapat i ens ha plogut pel camí. Anem a fer la ruta? Anem! Anava en camí de l'església i aquí el rètol, la veritat que no l'hem trobat. Ens hem posat pel primer camí que crèiem que anava cap allà i la veritat que és una miqueta caòtic. Total, que hem parat una senyora, veieu el camí, no passa ningú ni passa gent, el poble està aquí. I hem aturat una senyora i li hem preguntat si es anava a l'església per aquest camí. Amb el Google Traductor, amb eslové, perquè la senyora és d'Eslovènia, evidentment no sap anglès, nosaltres tampoc el nostre nivell d'anglès és superbo, i intentàvem amb el Google Traductor i la senyora ens ha dit espera, i ha marcat un número de telèfon i m'ha passat el mòbil. Total, que m'he posat a parlar amb una noia, que jo creia que era una noia que parlava espanyol, i hem començat a parlar i jo li preguntava el camí i tal, i hem tingut una conversa llarga. Total, que en definitiva hi ha hagut un moment que m'ha dit d'on sou, de Barcelona, i jo li he dit de la ciutat de la província de Barcelona d'on som, i resulta que la noia m'ha començat a parlar en català i m'ha dit que justament viu a la nostra mateixa ciutat. Heavy, Una super casualitat. Estem a Eslovènia, a 1.500 quilòmetres. De la ciutat on vivim, de Barcelona, viu o vivia, diu que fa 17 anys que viu aquí a Eslovènia, però que fa 17 anys vivia molt a prop de casa nostra. Ha sigut molt heavy. 8 cases més amunt. És que és molt heavy. Estem a Eslovènia. Una senyora que hem aturat random pel carrer, bueno, pel carrer no, pel camí, i es posa en contacte amb una persona i resulta que és de la mateixa ciutat que nosaltres. Vaig a fer la primitiva, que segur que em toca. Portem més de 2 quilòmetres i mig amb una horeta, prèvia parada amb la senyora, i ens indiquen que Hamnik cap allà. Vinga, que ja hi som. Hem sortit del camí, enllacem amb la carretera, que en principi hem d'estar ja molt proper a arribar a l'església. Ja ens queda poc.
Per fi arribem a l'església, després de tant d'esforç. Hem estat més de 5 quilòmetres i gairebé 2 hores. Sí que ens hem estat un quart d'hora xerrant amb aquella senyora perquè no sabia ben bé el camí, però al final arribem a l'ermita. Després de l'esforç de 2 hores, un bon àpat, entrepans que han fet ràpids a l'autocaravana. Jo ja no en tinc perquè és que tenia molta gana. Amb aquestes vistes. Sortit de l'excursió de l'església, ens hem cansat bastant i hem vingut fins a Rabovlica. Estem a estem al càmping municipal, una mica caòtic, ja us ho ensenyarem, i res, anem a veure una miqueta la ciutat ara i aviam si busquem alguna cosa per sopar perquè ja tenim gana, que són les 7:30. Estem a Radovlica, que és el lloc on tenim el càmping, i hem vingut caminant fins al centre, al casc antic del poble / ciutat, i hem llegit que és un lloc on es fabrica mel i un cop l'any fan una fira de la xocolata, dedicada només a la xocolata. La fan al mes d'abril i és la fira anual de la xocolata de Radovlica. Un nou dia ha començat, avui ens trobem al llac Bohin. Hem sortit de Radovlica i ens trobàvem, com hem dit, al llac Bohin, que hem vingut avui. Han sigut uns 40 quilòmetres, més o menys, hem tardat 50 minuts. Això sí, ens hem despertat a les 7 del matí perquè hem tingut que sortir super d'hora, perquè a l'accés al llac Bled, que es passa per aquí, per arribar a aquest del Bohin, es col·lapsa d'una manera brutal. Tota la infraestructura que hi ha muntada al voltant del llac Bled, d'hotels, restaurants, has de passar bastant d'hora. I ens hem aixecat a les 7, hem sortit del càmping i hem vingut fins aquí. I anem a visitar aquest llac. Ens acompanyeu? Som-hi!
la meva esquena, el llac Bohinj és el llac més gran d'Eslovènia, més que el llac Bled, que vam visitar ahir, i la veritat que és espectacular. Estem dins del Parc Nacional de Triglav i els paratges que hi ha aquí al voltant són fantàstics. Eslovènia és un país meravellós, fantàstic, però té una petita pega, que té prohibicions per tot. Aquí en el parc, evidentment els drons no es poden volar, tampoc es pot acampar, aquí no es pot anar en bicicleta, hi ha molts llocs que no es pot aparcar l'autocaravana, bueno, molts llocs no es pot aparcar al lloc, i menys per noctar. Per noctar, si no vols un càmping o una àrea, està totalment prohibit. Bueno, prohibit no, et multen. És un país meravellós, però té moltes prohibicions. A banda de la pernocta que està prohibida a tot arreu i tot es paga i tot és prohibitiu, un altre hàndicap que té aquest país negatiu són els preus. Aquí al darrere meu hi ha un telefèric i hem estat mirant per internet que agafar-lo, que evidentment les vistes a dalt deuen ser espectaculars, tots quatre, tenint en compte que som 2 adults i 2 nens, pagaríem vora 90 euros, pujar i baixar. A banda de que a dalt em sembla que hi ha una altra telecadira, hi ha més coses que pots fer, més diners, més car... molt car. Tot es paga. Hem fet una quart de volta en el llac, només, perquè avui les condicions que tenim no són les òptimes, que no? Estem cansats, portem uns dies de caminar bastant i hem vingut a aquest raconet del llac, està aquí, Nosaltres tenim l'autocaravana, a darrere aquí un pàrquing, i aquí amb un cafetó, un panini i uns gelats de relax. Disfrutant. Aquí, papa, pots posar la veu en off dient ja acabem de menjar el panini, anem a sentar-nos a la vora de la platja a disfrutar d'aquestes meravelloses vistes que ens ofereix aquell lloc. Ja acabant de menjar el panini, anem a sentar-nos a la vora de la platja per disfrutar d'aquestes meravelloses vistes que ens ofereix aquest lloc. Bueno, conclusions del llac Bohinj, un llac amb un paisatge de natura espectacular, no molt comercial, que és important. El que els agrada més la natura, millor aquest que el Bled. Això sí, el pàrquing per deixar l'autocaravana o el cotxe has de pagar. Nosaltres hem estat 3 hores i hem pagat quasi 12 euros. També és una miqueta car, però és un país que has de pagar per tot. Però aquest paisatge a nosaltres particularment ens agrada molt més. Ja hem sortit del llac Bohinj, ens hem traslladat fins a Mostrana, que hi ha una àrea d'autocaravanes nova, perquè és nova, amb lavabos i una dutxa als lavabos de senyores. I la veritat que l'àrea està força bé, 25 euros, és bastant econòmic perquè els càmpings d'aquí són bastant més cars. L'únic que després per persona t'has de registrar i cada adult són 2 euros i els menors paguen 1 euro. T'has de registrar amb un codi QR i al registrar-te has de fer aquest import de pagar. Però 25 euros per aparcar a Eslovènia, la veritat, creieu-me que és bastant bé de preu. Bueno, ja des de l'autocaravana us volíem ensenyar l'últim accessori que hem comprat per l'autocaravana. Creieu-me que és de lo millor que hem fet. És un rentaplats. Veieu? Mira. Veieu que els plats estaran aquí. Es posen aquí a la pica, ¿vale? I aquí hi ha un botó. I farem... Psst, i llestos. Tot ben net. Aquest accessori per autocaravanes, creieu-me que tindrà un èxit brutal. Consumeix una miqueta d'energia, però creieu-me que és xachipilongui. Un like, no?, per almenys l'accessori que hem tingut.
Nosaltres estem aquí, amb Mostrana, i aquest d'aquí dalt, que posa Trigalp, és el pic més alt d'Eslovènia i arriba a 2.864. A veure si el veiem en natural i us l'ensenyem. I per acabar la jornada, que res millor que aquest paisatge, jugant aquí una miqueta a futbol, amb tranquil·litat, bueno, semitranquil·litat, envoltats d'aquesta natura.